que la feina que feu d'insistir en aconseguir la presència d'aquestes persones barrejades en els ambients de treball, en els ambients de lleure, per què no, en els ambients culturals, això és molt, molt important. Jo crec que anem fent passos, no? I amb la discapacitació doncs és això, doncs és algú que té alguna cosa especial que abans la societat creia que no tenien un lloc entre els altres i que anem descobrint que sí. A vegades més que explicar és qüestió d'actuar, no? O sigui, que aquestes persones siguin visibles. Bé, perquè el que ha passat als anys 80 del segle passat i els primers anys d'aquest segle, els anys 2000, ha sigut una mena de bogeria, de disbauxa del capitalisme, sobretot el capitalisme financer. Jo crec que això també hem progressat en el sentit de que ens barregem, perquè ben pensat, de discapacitació tots en tenim una o altra, no? Segurament prendre un tallat amb vosaltres doncs ho trobaria estimulant i interessant.